L'antiga fàbrica Estrella d'Am ha acollit la presentació de la tercera edició de la Uniran. L'acte ha comptat amb la presència de personalitats com l'alcalde de Sant Adrià del Besòs, Joan Callau, i el director de promoció i esdeveniments esportius de l'IBE, Gavi Arranz. També han intervingut el rector de la Universitat Abat Olivasseu, Carlos Pérez, i el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres. Ambdós han destacat els valors que porta l'Uniran. La participació d'estudiants, d'alumni, de professors, de personal de la universitat, això vol dir que amb l'esport volem fer comunitat acadèmica. Jo crec que això és una part important. Animar activament a tots els universitaris a que hi siguin i per tant que la feina organitzativa que té aquesta cursa tingui bons fruits. La cursa de les universitats es disputarà el proper 5 de març a les 9:30 amb sortida des del Parc dels Auditors del Parc del Fòrum i tindrà l'arribada al mateix espai. El recorregut serà de prop de 7 quilòmetres i transcorrerà pel districte de Sant Martí, el Port Fòrum i la platja de la Pau de Sant Adrià del Besòs. La Uniran implica les 12 universitats catalanes en una cursa atlètica popular i la participació està oberta a tothom. A més de la competició individual contra el cronòmetre, hi ha una competició entre les universitats. Les inscripcions segueixen obertes fins al proper 28 de febrer per totes aquelles persones que vulguin participar en la cursa de les universitats.